Quan el mar i el cel es topen, hi apareix l'horitzó, un espai infinit i inexistent que només es veu però que mai es toca. Imagino que alguna cosa així va inspirar Àngel Guimerà a escriure la seva obra. Per què ha plorat una jove cristiana? Però per què ha plorat? De l'obra de Guimerà neix el musical de Dago i Dagom, amb cançons com l'himne dels pirates i Per què ha plorat, que formen part del cançoner de la nostra cultura catalana. Però què hagués passat si el musical mai hagués existit? Després de quasi 40 anys de Maricel, tot canvia. El Mago Pop compra els drets de l'espectacle. I què passarà ara amb Maricel? Suposo que tot això va més enllà de la cançó. Som davant el Teatre Victòria, l'epicentre del musical de Maricel. Aquest teatre acull en 4 ocasions l'espectacle. L'any 1988 amb la seva estrena, el 2004, el 2014 i el 2024. Però Barcelona no ha sigut l'única ciutat en acollir aquest espectacle. S'ha fet a Madrid en castellà i a Alemanya en alemany. Situem-nos a l'any 1988. Una companyia de teatre, Dago i Dagom, decideix fer una adaptació musical de l'obra d'Àngel Guimerà. Dago i Dagom ja tenia experiència fent musicals. Havia fet Antaviana, La nit de Sant Joan o Mikado. I és que un èxit no neix per art de màgia, tot té els seus riscos, i així ens ho explica Ana Rosa Sisquella. Ara tothom ho veu que és molt comercial, però quan jo anava a proposar per buscar ajudes amb el Maricel em deien, però això del Guimerà, que és tan antic, i tant, això voleu fer un musical? I la gent no entenia que nosaltres transformaríem el Maricel en una cosa molt més moderna a nivell de llenguatge i tal. Llavors, jo, clar, per mi nosaltres ha sigut el nostre gran èxit, no ja econòmic, que també, però popular. És a dir, teníem molt públic, el primer Maricel van veure 500.000 espectadors. Clar, això va ser un gran canvi de paràmetres. Per quina raó vau triar adaptar a Maricel d'Àngel Guimerà? De fet, el Bozzo, Joan Lluís Bozzo, havia fet Maricel del text, que va ser un fracàs rotund. Va ser un fracàs, tenia un repartiment molt bo, vull dir, però era en vers. Després crec que va ser, el Maricel va ser després de Mikado, no? Que ja havíem entrat dintre del musical molt més complexa, perquè el Mikado és una opereta. Llavors, clar, quan vam fer el Mikado ja vam agafar cantants, gent que cantava i tal. I aquí ens vam atrevillar a dir, bueno, doncs hi ha gent que canta i tal, perquè no ens atrevim a fer. Havíem anat a Londres, havíem vist molts espectacles, que ens havíem enamorat del gènere musical, que té aquesta cosa molt popular, el musical, de que la gent entra per moltes portes en un espectacle, saps? I llavors, doncs, bueno, el Bozzo un dia va dir, i Maricel? I primer tots ens vam mirar allà en plan una mica fulminant, saps? De dir, aquell fracàs que vas fer, però després, donant-li voltes a l'argument, i vam cridar el Bru de Sala, que havia fet la versió del Mikado, i llavors vam fer una escaleta de com podia ser el nou Maricel. I aquí ens vam començar a enamorar, bueno, va ser un any de treball, I l'Albert va venir per un concurs, un càsting, vaja, un càsting, perquè vam fer un càsting de compositors, el coneixíem, era molt jovenet. No, clar, era molt jovenet. I llavors, bueno, la veritat és que ens va agradar molt, i tot, i va ser una feina, la veritat, molt... Veníem al Mikado, ens havia anat bé, veníem animat. Ara vam posar tot el que teníem. Si hagués anat malament, haguéssim tingut que plegar. Clar. I és gràcies a aquesta decisió que neix el musical de Maricel. I el Teatre Victòria i el Paral·lel es converteix en el nou Broadway català, o també el West End de Londres. I és que Londres sempre ha estat un mirall per Catalunya, o en concret per aquest espectacle, on un jove compositor de 25 anys, Albert Guinovart, crea la seva música. La prova vol dir que vam agafar uns cantants, ho vam gravar en piano perquè no hi havia ordinadors llavors, i me'n vaig anar a Londres una altra vegada i jo crec que vam trigar uns 2 mesos a contestar. O sigui que Tant, sí? A mi em sembla que sí. I total, que em van dir que m'havien triat a mi, jo al·lucinat, no? Llavors jo no tenia cap coneixement del món del musical. Sort que era a Londres i llavors en una setmana vaig veure tot el possible, que a més amb els matiners hi havia dies que en veia 2, i bé, llavors jo vaig veure una mica el que es feia, que era també molt heterogeni, però què és el que m'agradava a mi. A mi, per exemple, del que vaig veure em va agradar molt El fantasma de l'òpera, a nivell musical, les grans melodies, el joc de repetir melodies, etc. I llavors, quan vaig afrontar el text, això és com quan fas una cançó, o sigui, el text et demana la música. No només el text, sinó l'escena, la situació teatral, ja t'està demanant, des del teu punt de vista, quina música necessita allò. Sobretot, coneixia més òpera que musical,
doncs vaig explicar tot això, intentant també donar la meva aportació, no? Com a persona jove tens moltes ganes d'aportar i d'ensenyar el que tu portes a dintre. I així va ser. I és gràcies al Albert Guinovar i al seu talent que Maricel sona com sona. El mar és com un desert d'aigua, no té camins ni té senyals. L'himne dels Pirates és una cançó col·lectiva, gairebé solemne. Té una estructura clara, èpica, amb un ritme ferm i una melodia ampla, fàcil de recordar. Musicalment beu de la tradició simfònica europea, cor potent, sensació de marxa, força i identitat compartida. Fins i tot ens podria recordar la sonoritat dels Miserables, amb aquella cançó final. Mentre que Per què ha plorat és tot el contrari, més íntima, fràgil i gairebé operística. L'orquestració és més lleugera, la melodia més introspectiva i la veu passa al centre absolut. I ambdues cançons poden veure de la música del fantasma de l'òpera. I tal com reconeix Guinovar, van ser el text i els versos d'Àngel Guimerà que van ser l'element clau per inspirar-se amb la seva música. I és que l'obra original publicada el 1888, 100 anys abans de l'estrena del musical, parla d'un amor prohibit del segle XVII, coincidint amb l'expulsió dels musulmans a la península Ibèrica. I és que l'amor de Said, morisc i Blanca cristiana persisteix en el temps i no només del l'escenari, sinó també amb les seves cançons. Per què ha plorat comença amb la Blanca parlant sobre la seva innocència, devoció pel món i l'energia pura que l'envolta. Sempre he pensat, sempre m'han dit que el món és una meravella. Mentre que Said parla del seu passat i present, d'una manera més fosca, envoltat de lluites i pobresa. Sempre m'hi ha anat jugant la vida. I és que en la tornada, on els dos personatges es troben, ell bocabadat per veure que algú plora per ell, Perquè ha plorat com mai no havia vist plorar. mentre que Blanca sorprèn de plorar per algú d'una altra religió i que ha patit odi, horror i guerres. I es detecta l'inici d'un amor prohibit entre Blanca i Said, mentre que l'himne dels pirates defineix els pirates com a bloc identitari. A part, apareix com un leitmotiv en tota l'obra. Les veles s'inflaran i el vent ens portarà. Jo crec que l'himne dels pirates és un himne, quasi bé et diria que la gent el fa com de patriòtic. Tot i que no parlem de la Catalunya ni estem parlant dels germans musulmans. Però la gent se n'oblida, en aquell moment es veu el seu país. Jo me'n recordo que el 2004, crec que va ser, vam anar justament al Museu del Marítim. Arribant hi havia tot de nens petitets, però petitets et dic de 5 anys, menjant uns bocates allà, saps, amb els mestres, i de sobte ens van veure passar i el mestre diu: veniu, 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 va nens, les veles s'inflaran! Llavors jo crec que les veles s'inflaran, per més important, perquè és aquestes cançons que la gent no sap d'on ve, però se les sabrà. Ha quedat clar que les cançons han marcat la nostra història musical, però també ho ha fet l'espectacle. Jo crec que el Maricel ha sigut una excepció gran i espero que es torni a repetir, que algú surti amb alguna cosa que realment impacti perquè el públic hi vagi massivament, que és el que ha de fer. Perquè, clar, en un país com Catalunya, 330.000 espectadors, en proporció als habitants és molt. I, o sigui, sap greu que sigui una cosa tan puntual. És veritat que d'algun lloc on després ha fet altres musicals també de gran format, tant el Flor de nit com el Escaramuix, que jo vaig participar en de gran format, però malauradament la creativitat que hi ha a Catalunya pel musical, perquè, com deia, doncs, hi ha molta gent que li encanta, que fa lliberets, que fa música, gent de directors, actors, músics, segurament amb molta més creativitat que el que es fa a Madrid, no? Que a Madrid fan més muntatges de compren franquícies, ara es comença també a crear, no? Però aquí potser sempre hi havia una tradició més de creació, però en canvi no acompanyava la quantitat de públic que et pot permetre, diguem-ne, fer produccions més cares i, per tant, més espectaculars, no? Però realment aquesta és l'última edició del musical? Què passarà ara que en Mago Pop n'ha comprat els drets? El que he comprat és la franquícia per poder produir l'espectacle. Llavors,
Això és com quan la gent, aquí per exemple, han fet El fantasma de l'òpera, una productora, els drets són del senyor Lloyd Webber, i els drets també, no només d'autor, sinó els drets de la producció també se'ls emporta part de la gent del Lloyd Webber. Llavors, nosaltres, el senyor Antonio Díaz Mago Pop, quan que va veure que el seu teatre funcionava molt, ens va proposar de fer, entre cometes, és com una franquícia. Ara, el que nosaltres sí que li hem dit, perquè a més, com que pleguem, dic, tu t'emportes el barquet a casa teva, te'l guardes, tot el vestuari, tens un magatzem, perquè si no, no sabíem on nosaltres amagatzemar-ho, perquè, entre altres coses, no hi ha un museu del teatre ni res que diguis, bueno, és igual, no farem res, ho donem a un museu. No, no hi ha museu. Per tant, llavors ell s'ho queda i d'aquí com a mínim 5 o 6 anys no ho pot fer amb aquest... I llavors a Catalunya ho ha de fer en català. Ho dic perquè ho aclarim perquè hi ha gent que diu no, el Mago Pop, perquè hi ha gent que és molt primària i perquè el senyor Antonio Díaz a vegades parla en castellà es pensa que tot ho farà en castellà. No, aquest senyor és suficientment intel·ligent i llavors, evidentment, per què ho té el Mago Pop? Perquè per fer un musical com el Maricel has de tenir podríem dir, un fons empresarial una mica important, que és el que té el senyor Mago Pop. I un teatre que és seu, que és on s'ha fet el Maricel sempre. Era la persona idònia perquè pogués d'alguna manera garantir, però ella ho vol fer exactament igual, perquè com les franquícies es fan i et diuen hasta on has de sortir l'actor de la porta, m'entens? Per on ha d'entrar i ha de sortir. Per tant, farà el mateix espectacle, però d'aquí uns anys. I és que en Maricel s'ha fet de tot, des de pel·lícules, roba, còmics o versions de tota mena. Perquè ha plorat, com mai no havia vist plorar. Perquè ha plorat, perquè no havia de plorar. La marató! Què t'ha semblat? Molt diferent, no? Home, és molt diferent, clar, és una música gairebé nova, perquè el que conserva sobretot és la lletra. Bueno, però hi ha un puntet de la melodia, sí. El dibuix de la melodia. Bé, a mi m'està bé, a veure, jo no ho faria, això, però em sembla, bueno, vull dir que a mi em sembla fantàstic que la gent faci versions, i jo també faig a vegades coses a partir d'altres músiques i sí, està bé, està bé. O fins i tot versions de programes de televisió. Sempre he mirat a l'infinit. Sempre he buscat l'última estrella. Sempre he pensat, sempre m'han dit. Alexia, jo trobo que és fantàstica ara. A mi m'agrada més com canta ara. Clar. Perquè, esclar, allò era una cançó d'escenari i la feia així per lluir una mica més la veu, suposo, feia aquelles girs que fan. I a mi m'agrada més que sigui com molt més fina, més respectuosa amb tot. I que diu més la història. I és que és evident que Maricel ha marcat un abans i un després del teatre musical en català, inspirant obres com Escaramuix, L'alegria que passa o musicals que es troben ara mateix en cartellera. El Petit Príncep amb 12 edicions consecutives, Ànima amb la seva segona edició al Tívoli, o la nova versió de Germans de Sang al Teatre Condal. Només fa falta creuar l'altra banda d'Avinguda Paral·lel per trobar-nos amb un èxit en el teatre musical en català. Després de 12 anys consecutius, El Petit Príncep és un èxit al Nadal aquí a Barcelona. I a vegades només cal donar-li la volta per viure l'experiència. 12 anys al Petit Príncep i aquesta és la 7ª vegada que vaig a veure l'obra, però aquest cop serà ben especial. Comencem. Què feies fa 12 anys? Jo fa 12 anys tenia 12 anys. Començar l'ESO. Doncs estrenar El Petit Príncep per primera vegada com a original cast. El mateix, però amb una altra roba, amb una altra edat, un altre cos i amb una altra energia. Jo feia d'aviador. De fet, jo vaig crear aquest espectacle, el vaig dirigir i el vaig protagonitzar. El que més em preocupava aleshores era explicar-ho bé. I què significa per tu El Petit Príncep? Ha sigut com algo molt icònic a la meva vida. La primera cançó que jo li vaig dir al meu profe de cant va ser La Rosa. Molts triplets, moltes funcions, una feina molt, molt bonica. Jo vaig veure El Petit Príncep per primera vegada el 26 de desembre i jo em vaig quedar embadalida de com explicaven aquesta història. Ara, 12 anys més tard, estic jo aquí explicant-la amb tots ells i és una cosa molt especial per mi. És un lloc on estar a gust, és un refugi. O sigui, et tornes a connectar amb la raó per la qual fas teatre. És casa, és responsabilitat, perquè, ostres, doncs aquesta responsabilitat no fallar, però per l'altra banda és molt guai. Si poguessis cantar una cançó d'algun personatge dels que no interpretes, quina cançó faries? A mi m'encantaria cantar El Vanitós. És que és molt guai. Jo m'estic canviant
entre personatge i personatge i no puc parar de cantar el vanitós. És molt jazz, és molt xula, hi ha molt de dansa també i m'agradaria molt fer-la. A mi m'agrada molt La meva rosa, que canten el Petit Príncep i la Rosa. El comiat. Crec que és una cançó que no sé què té. Té una màgia molt especial. La de ara és de dia, ara és de nit, i jo el que voldria és estar dormint. Anar a dormir, veus? I per què aquesta cançó? Perquè passo el dia treballant. I si haguessis de triar entre Vaig aprendre o La Rosa, quina triaries? Bon dia! És com triar entre el pare i la mare, això. La rosa té un significat molt potent com a dona quan trobes de què està parlant, no? D'aquesta desesperació, però a la vegada d'aquesta voluntat, no? De fer arribar un missatge a algú, jo crec que és molt, molt potent. El Vaig aprendre em toca molt com a pare que sóc, jo diré La Rosa, perquè el Vaig aprendre ja li canto Rosa. Ella i jo tenim un vincle molt bèstia i molt fort que no es pot trencar per res del món, i cantar aquesta cançó cada dia crec que és una responsabilitat molt gran i també és un honor. Triaria el Vaig aprendre pel contingut. La Rosa és un temazo que flipa. Ja m'agradaria cantar La Rosa, però el Vaig aprendre al final és com una mica l'explicació, no? de tota l'obra, perquè l'obra al final parla d'una crisi d'una persona, no? Que ho ha de superar i fins que no aconsegueix connectar amb el nen que té dins no ho veu les coses clares, no? I llavors doncs, això és una cosa que ens passa a tots a tu encara, no? Perquè ets molt jove, però ja et passarà. Sí. I tindràs crisis i algun dia hauràs de dir, ai, a veure, què era el més important? Llavors, fins que no tornes a trobar el que és realment important en la vida, no segueixes endavant. I és que caldrà esperar uns anys per tornar a veure Maricel, però la seva música es queda per sempre en el nostre cançoner personal, perquè Maricel no és només un musical, és un punt de trobada entre cultures, emocions i generacions. I quan un musical i les seves cançons aconsegueixen tot això, es converteix en un clàssic i en memòria col·lectiva. I per això va més enllà de la cançó.